Amb l'arribada de les noves tecnologies com internet, els malalts tenen un altre referent, un metge que cada cop serà més present, amb més pacients, el doctor Google. El doctor Google és, escolta, més la primer metge virtual, tecnològic, que el pacient consulta abans d'anar a visitar el seu metge. No es un médico que tenga abierta una consulta con ese nombre, sino que se refiere al uso que hacemos de las nuevas tecnologías, concretamente de Google, pues cuando alguien tiene algún problema de salud. Se calcula que alrededor de un 50% de las personas en algún momento pues han buscado información sobre su salud en Google. Però aquesta ingerència del web en la praxis professional és positiva o negativa? Quin és el problema? Ens trobem un usuari, pacient, que ha agafat informació sobre internet i diguem-ne que va a contrastar informació. El problema aquí està amb el professional mèdic. El professional mèdic que té una estructura ja ple oberta des de fa temps, uns horaris de consultes establertes, d'intentents per atendre aquell pacient, es troba amb un pacient en què el diàleg canvia. Ja no és que té patro, quin és la, la, la el quadre diagnòstic, etc., sinó que ja va a informació, escolti'm, jo crec que tinc això, què li sembla si a la meva filla procedim amb aquest tractament, perquè he llegit a tal lloc que dona bons resultats. El doctor Google como tal no es ni bueno ni malo. Lo que sí que es positivo o negativo es la actitud y el criterio que tenga la persona a la hora de ir a buscar información. Saber discriminar continguts a l'hora de consultar internet, consultar webs oficials d'hospitals i organismes de salut, Quins consells hem de seguir a l'hora de fer una consulta al doctor Google? La recomendació seria que buscase sitios de calidad, y entendemos sitios de calidad, pues sitios que estén o bien avalados, porque son sitios web de, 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 de organizaciones sanitarias que conocen en su vida real, de De universidades, de, de administraciones, por un lado. Después, porque tengan en cuenta siempre pues esto, la autoría de la información, la fecha de esa información, si esa información viene avalada por sellos de calidad que empiezan a existir en Internet. Aquí el aquí aquí es el que ha de cambiar cambio cultural sobre qué tipo de paciente. Que... atén a la seva consulta. És un pacient que ja pot tenir un diàleg més científic. El futur immediat és que sigui el pacient que tingui la història clínica electrònica i sigui el pacient que decideixi a quin compartir-la, amb quin professional, quin ús en vol fer d'ella, si la vol posar a l'abast de la recerca biomèdica o no, i també compartir-la amb altres pacients en xarxa per contrastar, diguem-ne, possibles diagnòstics i possibles resultats en funció d'altres característiques. Segons una enquesta feta per la Societat Espanyola de Medicina de Família i Comunitària, l'any 2011 un 78,2% dels pacients voldria que el seu metge li recomanés un web per consultar des de casa. Aquest fet significa més confiança en el professional de la salut i un filtre informatiu a l'hora de visitar el doctor Google.